Benvinguts a Menorca. Us saludem des de Ciutadella, situada a la part oest de l'illa, amb bonics racons per poder visitar i també passejar pels seus carrers. El Port, un altre dels llocs amb més encant de Ciutadella. Cap de setmana de festa del trail running amb la 8a edició del Trail dels Fars, segona cita del calendari Illa dels Trails i que va viure 2 dies de competicions. A la piscina de Ciutadella els participants podien recollir els dorsals de les curses de 46, 21 i 12 quilòmetres. El dissabte, amb doble ració de competicions. Arrencaven a la vegada a les 3 de la tarda les curses de 21 i 12 quilòmetres, amb sortides de 50 persones cada minut. La reducció a 150 participants per cursa, per les mesures anti-Covid, va provocar que s'esgotessin els dorsals per la primera data del calendari per la triple distància. I per aquest motiu l'organització va decidir que a més de diumenge, dissabte també seria dia de trail running, amb la mitja marató i la cursa popular de 12 quilòmetres. La competició està patrocinada per la Fundació Foment de Turisme de Menorca i la col·laboració d'Esport HG amb l'organització de Biosport Menorca y Elite Chip. Sí, es complicado. Es diferente con el Esperance. Es mucho más fuerte para mí. Y el calor. ¡Fua! No tengo palabras. L'arribada, situada a la piscina de Ciutadella, va veure els primers guanyadors de la tarda. A la cursa de 12 quilòmetres, el triomf es va quedar a casa amb la victòria de Joan Moreno amb un temps de 44 minuts i 31 segons. I a la categoria femenina va guanyar Bea Pons. Va aturar el cronòmetre després d'1 hora i 2 minuts. A la mitja distància, victòria pel favorit, el mallorquí Damià Ramis, amb un temps d'1 hora i 22 minuts. La dona més ràpida va ser també l'única en baixar de les 2 hores. Victòria Benavides va guanyar amb un temps d'1 hora i 58 minuts. Molt bon ambient ja en aquest primer dia de curses, amb avituallament final només pels corredors, que van poder comentar la jugada tot eixugant la set en una primaveral tarda calorosa que es va tancar amb els podis absoluts de les dues distàncies. Imatges del far de cavalleria a primera hora del matí. Aquest és el punt de sortida pels 150 participants de la distància més llarga d'aquest trail dels fars, amb 46 quilòmetres d'ús i trencacames pel camí de cavalls. Aquí veiem a Maria Pellicer i Joan Florit, dos dels principals candidats a la victòria en aquest trail dels fars i que, a més, aquest any, com ja va passar el 2019, és el Campionat de Balears de Trail Running. Iremos a ver qué tal sale la carrera, intentar ir en el grupo cabecero, ir viendo pasar los kilómetros, a ver si podemos estar ahí este año siendo Campeonato de Baleares. Habrá mucho más rivalidad, mucho más nivel y bueno, es un plus, digamos, un extra de motivación. La verdad es que llego bien, hace un mes corrí la Trail dels Barrancs, que fueron de 40 kilómetros, venimos preparados, pero bueno, hay que tomárselo con calma porque es una carrera muy dura. Bueno, bé, amb ganes, fa un bon dia, sembla, i amb molta il·lusió, a veure què passa. No arribem físicament al 100%, però bueno, farem el que podrem. A les 8 del matí va arrencar la cursa de 46 quilòmetres des del far de cavalleria. A la mateixa hora des de la vall arrencava la cursa de 21 quilòmetres. I també a les 8 del matí, al camí de Som Morell, la cursa popular de 12 quilòmetres es va posar en marxa. Tornem a la distància més llarga, on després d'uns primers quilòmetres ràpids de baixada,
Els participants, amb Joan Florit encapçalant el grup dels favorits, arribaven a la platja de Cavalleria. Saltem més endavant en el recorregut per veure els primers compassos de la mitja marató. A la piscina de Ciutadella ja començàvem a tenir guanyadors. El jove Enric Pons va aconseguir la victòria a la cursa popular de 12 quilòmetres amb un temps de 47 minuts i 43 segons. Melody Brown va ser la dona més ràpida amb un registre de 58 minuts i 56 segons. La varietat de colors als paisatges de Menorca durant la primavera desperta tots els sentits. Màxima emoció, tot el recorregut, el lideratge dels 46 quilòmetres, amb detalls que marquen la diferència. El veiem en aquest punt, avituallament al quilòmetre 25, on ni Joan Florit, líder de la prova, ni William Aveiro es paren al punt d'hidratació. Segueixen a tota marxa, regulant molt bé amb el menjar i beguda que portaven al damunt. Contacte visual en tot moment entre el corredor menorquí de l'Aior, líder, i la eivissenc Aveiro, que mai abans havia competit a Menorca. A 5 minuts enrere, Guillem Duran, guanyador la setmana anterior de la mitja marató de Fornells i que es prepara pel pròxim mes de maig superar el rècord del Trail Menorca Costa Nord de 100 quilòmetres per l'històric camí de cavalls entre Maó i Ciutadella. A la categoria femenina, Maria Pellicer, líder dels 46 quilòmetres. Aquí l'any passat la corredora de Ferreries es va haver de retirar. Tornem a la línia d'arribada de Ciutadella per conèixer els guanyadors de la mitja marató. Sergi Rauré va guanyar amb un temps d'1 hora 28 minuts i 56 segons. Ana Bueno va aconseguir el triomf després d'1 hora i 55 minuts. A Som Morell, Joan Florit es mantenia a la primera posició. A pocs segons, William Aveiro. Continuava aquesta lluita física i psicològica entre els dos corredors que varen brindar un autèntic espectacle. I arribem al moment clau de la cursa. Puntanati, quilòmetre 38, a 8 quilòmetres pel final. La eivissenc Aveiro hi arriba com a líder, es para l'avituallament i Joan Florit no s'atura i segueix endavant buscant l'arribada amb un fort ritme per no ser atrapat. I potser pel que va viure l'any passat, on aquí el tenen a l'estora de l'arribada, on mentre celebrava el seu triomf, Miquel Ensenyat li va treure la victòria quan ja quasi la tocava amb els dits. I segurament per això, i per més coses, que tot seguit ell mateix ens explicarà, Joan Florit arribava així d'exultant i emocionat a l'arribada per aconseguir la victòria al Trail dels Fars i ser el nou campió de Balears de trail running. Segona posició a 4 minuts per William Aveiro. Bueno, perquè he patit, perquè és una carrera molt dura, molt ben passat, perquè he quedat a Balears, que per mi era important. I perquè, per coses que han passat i De qui te'n recordes? De gent. Bueno, la verdad que lo venía muy bien controlado e intentaba llegar fuerte hasta la final, pero luego, después de una caída fuerte, he perdido la concentración y he empezado a correr pensando en el dolor y
Luego he llegado a un avituallamiento y quería recargar la energía, pero en el último, pero ahí fue lo que fue la diferencia. He intentado recordar, pero ya fue muy duro. Guillem Duran va arribar tercer. Aquí tenen la imatge dels 3 homes més ràpids als 46 quilòmetres del Trail dels Fars. I després de 4 hores i 20 minuts, Maria Pellicer tornava a guanyar el Trail dels Fars per ser altre cop campiona de Balears en una cursa molt complicada per ella. Segona posició per Malén Barceló i tercera la corredora de Ciutadella, Mari Allés. Jo tampoc no he tingut la meva millor carrera, he tingut problemes físics de que no podia menjar, no m'entrava res. Molt contenta perquè a més avui m'ha costat moltíssim i quan és tan dur, tan treballat, encara és més gran la satisfacció. Em sembla fantàstic, vull dir, l'esport és salut i mentre sigui en les mesures de seguretat, tenim que intentar seguir corregent, intentar que això no se'n vagi avall, perquè hi ha moltes famílies que viuen d'això, i mentre puguem, a seguir disfrutant d'aquest deport. Tornem enrere per conèixer com es viu aquest Trail dels Fars des de dins del recorregut. La verdad es que es muy chulo correr por aquí y el día ha sido fantástico, la verdad es que ha sido fantástico. Perfecto. Soy de Formentera, ahí a nivel desnivel lo tengo complicado, pero bueno, aquí estamos. Yo desde la primera vez que corrí aquí no creo que no he dejado de volver. Tu adeu, l'estim molt jo en aquest illa, estim el continent balear. Bueno, jo crec que té aquest interès perquè el recorregut és preciós, al final fas trail, corres de vora la mà, vull dir, són coses que agraden i sobretot és característic de camí de cavall de Silla Nostra. I a nivell organitzatiu jo crec que la gent se sent segura i quan ve en el circuit nostre d'Illa d'Estrai d'aquest any sap que està ben organitzat, sap que tindrà tots els serveis necessaris i això jo crec que genera confiança i per això duim 8 anys ja muntant Trail dels Fars. 8 anys de Trail dels Fars i aquest corredor que tenen en imatge que ha completat les 8 edicions. 8 de 8. Va ser el meu inici en el món del trail, de la cursa llarga. Va ser la meva primera marató de muntanya i és un somni poder realitzar cada any. Fins aquí el resum d'aquest Trail dels Fars, segona cita de l'Illa dels Trails que també segueix endavant. La tercera prova serà el Trail dels Fars nocturn el proper 25 de setembre. Gràcies per la vostra atenció, que vagi tot bé i fins la propera cursa!